Parlem de cartografia i parlem amb el doctor Vicent Rosselló i parlem de Joan Benimelis i Vicent Munt i els mapes murals de Mallorca al segle XVII i XVIII, un fantàstic llibre que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València i l'Institut d'Estudis Catalans. Senyor Rosselló, molt benvingut. Gràcies. Presente aquest llibre. Qui era, en primer lloc, Benimelis i Vicent Munt? Dos grans desconeguts per al gran públic, però no per a, els cartògrafs, els geògrafs i els historiadors. Joan Benimelis era un savi universal del postrenaixentisme, de tal manera que va fer de metge, historiador, cartògraf, capellà, astrònom, capellà, astrònom, etc. I té una connexió valenciana molt directa, perquè ell va ser deixeble de Jerome Muñoz, que se l'emportà com a ajudant per a fer una peritació de la frontera de València en Castella. O sigui, en aquest moment hi havia en la Sierra Negrete de la Sol, havia una discussió de secular. I demana permís al jutge que instruïa la causa, Jerome Muñoz, per a portar-se l'estudiant que va aprendre a fer cartografia en aquest moment. De totes maneres, cal dir que Jerome Muñoz va ser el que va introduir en Espanya el procediment de la triangulació, que ell havia après en la Vaina, en el Gemma Frisius, l'introductor de això. O sigui que era el primer cartògraf tècnic modern que fa triangulació i fa resol els triangles per a calcular les distàncies, etc. Això va ser Benimelis. Benimelis, a més, tenia una connexió que havia estudiat aquí i després va tenir en Mallorca dos autoritats que eren els que es compartien els poders. Germans, el virrei de Mallorca, Lluís Vic i Manrique de Lara, era germà del bisbe de Mallorca, que era Joan Vic i Manrique de Lara. O sigui, la conjunció. I en aquest moment, Benimelis, que els devia conèixer d'ací o de Roma, adquireix una certa rellevància. Gran part de l'obra de Benimelis està perduda, llevat de la seva obra magna, o tal vegada la que més ha perdurat, que és la història general del Regne de Mallorca. Sí, la part de Benimelis va adoptar el model valencià en tot, fins i tot en el llenguatge. Ell escriu en valencià. La crònica i la història la escriu en modalitats valencianes i en tal. Ell havia assumit en la universitat que allò era l'estàndard acadèmic. I fa fins i tot terminacions verbals que no s'utilitzen a Mallorca, ell les utilitza. Bé, Benimelis va assumir també el procés dels historiadors valencians que escrivien en català i després publicaven en castellà. El mateix Benimelis va fer una traducció de la seva obra al castellà, un castellà macarrònic, com és natural, en aquest moment, i ell, els mapes que tenim en aquest llibre, precisament, són de la traducció castellana, perquè els altres han desaparegut. És a dir, els manuscrits catalans eren molt més manejats i han anat desapareguent o estan en condicions de total. Un home del Renaixement, com era Benimelis, i en el Renaixement que comença a tindre l'humanista a explicar-se el món i sobretot a cartografiar el món, un fet important. Quina importància tenen els mapes i en concret els mapes de Benimelis? Bé, Benimelis va arribar a la geografia com a esclava de la història. Ell explica el
món mallorquí, estadísticament i des del punt de vista físic i tot això, i des del punt de vista defensiu. O sigui, la cartografia en aquell moment era per a defendre's, sobretot de la pirateria. Encara que Lepanto hagués estat 1570, crec que és, els mapes que fa Vinyuelis són de 1593 o 2000. I ell, 1593, perdó, o 1601, ell ho fa per a el circuit defensiu de les torres defensives i tot això, encara que fa també el centre de l'illa. Com ha estat el treball de realització d'aquest llibre? El treball de aquest llibre comença en quatre mapes a l'oli, que eren pràcticament atribuïts sense documentació a ningú. Un d'ells del Museu de Mallorca, un altre d'una col·lecció particular, que és l'únic que està documentat perfectament, de 1634 o 35, i un pintor bo, tal Mesquida, i després ve un mapa que està en l'Ajuntament de València, atribuït, nosaltres l'atribuïm a un pintor pisà que era de Marc Cotto, i un quart que està en el Palau Episcopal. Aquests quatre, i hem afegit el Vicent Mut. Vicent Mut és un altre historiador. Un altre segle. Neix. Vinyuelis va morir l'any 1616, el podem posar en Cervantes i en... Que deu caldria posar els humanistes. Segur que... Però sempre els humanistes no sabria, de la Corona d'Aragó no estan oblidats. No sabria qui era, ni Cervantes, ni Shakespeare. Però el 1614, neix Mut, precisament. Mut té també una connexió valenciana, que és el pare Saragossà. Pare Saragossà, que és també astrònom, buscador de cometes i tal, està en aquell moment en el convent de Montición de Mallorca. I Vicent Mut va ser 3 mesos, no sabem per què, 3 mesos de la Companyia de Jesús. Després se'n va eixir i després se dedica a sergent major, etcètera, etcètera. I fa un mapa imprès, que és el primer imprès que tenim, del 1683. Joan Benimelis, Vicent Mut i els mapes murals de la Mallorca, segles XVI i segle XVIII, de Vicent Rosselló Berger i Warner Fransovar. Una publicació de la Universitat de València i de l'Institut d'Estudis Catalans. Senyor Rosselló, ha estat un plaer parlar amb vostè, presentar a Vinyuelis, a un humanista de la Corona d'Aragó, un humanista mallorquí, valencianitzat, per dir-ho d'alguna manera, i un altre intel·lectual d'aquella època, com època posterior, com va ser Vicent Mut. I sobretot per portar la cartografia, la gran desconeguda del gran públic, que és la cartografia renaixentista. Un plaer. Molt bé, moltes gràcies.